Bon dia o bona nit! Em dic Aida i estic a punt d'acabar el grau de Llengua i Literatura Catalanes alias Filologia Catalana a la Universitat Rovira i Virgili. Pels que us estigueu preguntant què coi m'ha agafat, si és que em vull fer youtuber o alguna cosa així, podríem dir que sí. o que no, no ho sé. Jo sóc una persona que consumeix molt de material divulgatiu al YouTube i m'encanta trobar vídeos d'aquells que t'expliquen de zero una matèria. Per exemple, hi ha un paio que es diu Jaime Altozano que t'explica la música com si no haguessis estudiat mai res de música. I la veritat és que tens la sensació d'aprendre moltíssimes coses amb ell. I jo vaig pensar, no hi ha ningú que faci aquest tipus de material en matèria de llengua catalana. Sí que és veritat que hi ha el Lletraferint, que fa un material que és molt interessant sobre la llengua i la literatura catalanes. Però penso que és un material més enfocat a la gent que ja té un interès i que ja té una formació cap a aquest tema. Que consumeix molt de material, que faci aquest tipus de material, que fa un material, però penso que és un material... Jo el que trobo a faltar és un material bàsic per la gent del carrer que pot tenir un mínim interès en la llengua, però que si es posa a mirar vídeos de persones expertes diu Ui, mare meva, quin mal de cap. perquè és evident que a la societat catalana hi ha un mínim interès sobre la llengua. És que els catalans tenen una mania inexplicable de debatre sobre la llengua. És que és una conversa tan natural i tan habitual que te la pots trobar a qualsevol taula de bar, saps? Com qui parla de futbol, parla del català, parla dels accents diacrítics, parla de si el català i el valencià són la mateixa llengua, que si a TV3 haurien de fer anar més el català o l'haurien de fer anar menys, haurien de fer anar més el castellà, etc. El problema més greu és que tota aquesta gent normalment opina sense cap mena de coneixement de causa. O sigui, perquè els hi surt de la figa o dels ous. La gent diu, i per què no he d'opinar sobre la llengua que parlo? I encara n'hi ha que se't posen més repipis i et diuen Per què no he d'opinar de la llengua de la qual sóc usuària? i jo penso, opina el que vulguis. Jo també sóc usuària d'un cotxe i puc opinar sobre cotxes. I sóc usuària de les meves dents. I puc opinar sobre dents. Però tinc clar que el mecànic sap més de cotxes que jo i que el dentista sap més de dents que jo. I aquí és on hi ha el gran problema amb els filòlegs i amb la llengua catalana. Sembla que si ens posem a discutir sobre si al País Valencià s'hi ha de veure TV3 tingui el mateix valor l'opinió del dentista, del mecànic i la del filòleg. I molts segurament estareu pensant que és així com ha de ser. Perquè la televisió és una cosa de la qual tots en som usuaris. I ja hi tornem a ser. Sembla que la funció d'un filòleg es redueixi a respondre a la pregunta «I això està ben dit?», que en realitat equival a la pregunta «I això és el diccionari?». O sigui que per la societat els filòlegs som com diccionaris amb potes que llegim molts poemes d'Ausiàs March i que tenim el tirant-lo blanc a la tauleta de nit. Clar, per això la gent pensa que els filòlegs som inútils. O sigui que perquè veieu que els filòlegs som alguna cosa més que diccionaris amb potes. De fet, no som diccionaris amb potes, Això que quedi clar. He decidit fer aquests vídeos i uns quants més. Que encara no estan gravats, però que si tot va bé, gravaré i posaré a la disposició de tots vosaltres. En aquests vídeos us explicaré per què llavors, a llavors, llavores, a llavores, llavonses, a llavonses són formes que estan bé. Us explicaré per què el català de Girona és igual de bo que el de Menorca o el d'Alacant. Us explicaré per què s'ha fet una nova gramàtica si ja hi havia una gramàtica abans. Us explicaré per què els castellanismes són una amenaça mortal pel català. I per què, si se't cauen les coses, tens un problema. Estic pensant que si vull explicar-vos tot això tindré una afanyada. En definitiva, el que vull és que, a part de ser una miqueta més cultes, que mai va malament, estigueu molt més preparats pels propers debats de llengua i pugueu guanyar-los, evidentment. I ara és el moment ideal per riure de mi perquè faré allò que fan els youtubers quan acaben el vídeo, que és... Si us ha agradat el vídeo, no us oblideu de clicar al m'agrada i si voleu saber més coses sobre el català, no oblideu clicar la campaneta per subscriure-us. Crec que és una campaneta, no? I em perdonareu perquè em sembla que al llarg del vídeo m'he anat acostant cada vegada més a la càmera. Errors de principiant. És que la veritat és que jo mai havia gravat un vídeo així, de mi soleta, jo sola, a casa. O sigui que d'errors n'hi haurà moltíssims. I n'hi seguirà havent si segueixo amb això. Però, com a mínim, si serveix d'alguna cosa, jo ja... També estic pensant que m'he vestit d'un color igual que el del fons. O sigui, quin desastre, quin desastre.